per molts bons actors que tinguis o bons directors o bons productors que no tens un bon guió, no es pot fer gaire cosa, diguem-ne. Jo crec que el guió és molt, és la peça clau. Jo crec que a Amèrica ho tenen molt clar, això, però aquí no. Aquí no es té tan clar. Aquí no hi ha la veneració que hi ha pels autors que hi ha allà, aquí no hi és. Jo no dic que m'hagi sentit infravalorat, ni molt menys, perquè a tothom li ha agradat la feina que he fet i tot. No, jo dic que el sistema que està aquí aposentat a Espanya, diguem-ne, o a Catalunya amb TV3, és aquest. O sigui, no hi ha consciència de lo que arriba a ser important a l'autor, al guionista creador, tot i que últimament s'està començant a parlar més d'aquest tema. O sigui, el tema del guionista, que pot ser també un productor executiu, i per tant, això és una cosa que sí que també ve d'Amèrica, que per tant pot participar del procés creatiu de tots els aspectes de la sèrie. Participar, no imposar res, o sigui, sinó consensuar amb el director i producció de molts aspectes, que és el que jo he fet amb Merlí. I jo crec que això li dona consistència a la sèrie. I crec que el director ho agraeix, i jo agraeixo també que m'escoltin, i això s'està fent també amb algunes sèries a Madrid, s'està començant a fer, però ha costat molt.